vostè serà recordat com aquell governant que per un parell de vots dels més radicals ha estat capaç d'utilitzar el més sagrat, l'educació dels infants, per obrir un conflicte mai vist. Després d'haver-se negat a parlar i a dialogar amb la comunitat educativa i resoldre el conflicte que vostè ha creat des del diàleg, no ha estat capaç i ara els tribunals han parlat alt i fort, estil és mort. Mos pot dir com pensa aplicar una política trilingüe després de l'anul·lació d'estil? Moltes gràcies. La majoria dels centres escolars tenen aprovats els seus projectes lingüístics per a aquest curs. Projectes basats en el trilingüisme i projectes més que no tenen cap problemàtica per dos motius. Primer, perquè la immensa majoria s'adapten a una normativa avui per avui vigent i segona, perquè el trilingüisme és bo pels nens, és bo pels infants i el més important, és bo pel seu futur. Li vull recordar que 6 de cada 10 puestos de feina a les Illes Balears exigeixen l'anglès i que quan més competitivitat i quan més qualificació té el lloc de feina, més necessari és l'anglès. Per tant, senyora Mongol, encara que a vostè li pesi, nosaltres defensam el trilingüisme. Són nostres dues llengües i una tercera llengua, que en aquest cas és l'anglès. Senyor president, ja està bé de tanta mentida i de tanta manipulació. Vostè va heredar, ja que li agrada tant parlar d'herència, anem a veure del que va heredar, un sistema educatiu en pau social i en sistemes plurilingües que funcionaven des d'experiències com el British Council, com les seccions europees, com plans plurilingües a diferents centres, però sempre posant recursos econòmics, atenent l'autonomia del centre, la capacitació de l'alumne i la preparació del professorat. Vostè, manu militari, ha burlat sentències judicials i ha imposat un decret llei que eliminava l'autonomia del centre que ara hauran d'acatar per normativa, per sentència judicial. Les sentències i resolutòries d'enguany són molt clares, senyor president. L'ordre d'aplicació d'enguany està suspesa. Els centres que tenien un projecte TIL aprovat poden continuar amb ell o el poden canviar. De fet, entre 25 i 40 centres ja l'han canviat. Senyor president, atengui a la realitat. I els que no tenien TIL aprovat, ara el poden començar a aprovar un projecte atenent a la seva autonomia de centre. No hi ha cap normativa de trilingüisme en aquest moment, senyor president. Aquesta és la realitat. I el que faria una persona mínimament sensible i responsable, president Bauzá, és demanar perdó per tant de dolor infringit. Perdó en els alumnes, qui els hi retornarà els coneixements que han perdut per culpa seva. Perdó en els docents, que els ha obligat a fer feina d'una forma estressant, sense mitjans i sense cap reconeixement. Perdó en els pares i mares, mos ha llevat la llibertat d'elegir els centres que volíem, senyor president, perquè quan matriculam els nostres fills ja no sabem ni quin projecte educatiu tenen ni quin projecte lingüístic, perquè avui, 7 d'octubre, la consellera acaba de dir que canviaran una altra vegada els projectes lingüístics dels centres. Aquest és el caos que ha creat. I perdó, sobretot, senyor president, perdó en els directors que ha expedientat d'una forma injusta i arbitrària. La consellera ha anunciat que arxiva els expedients. Vostè aquí ha votat moltes vegades en contra d'aquest arxiu. Senyor Bauzá, o ha prevaricat abans o ho prevarica ara el seu govern. I vostè sempre ha estat en aquest govern. Tot és menyspreat. Gràcies, senyora Mongol.